Sí, sort Després que de no la decepció de no poder atacar el cim de l'Everest i el mal tràngol del rescat de dos escaladors en el descens del Lhotse, un d'ells malauradament acabaria mort, Sergi Mingote torna a posar la directa i es troba a les portes de complir amb el seu gran repte, convertir-se en la primera persona capaç de fer el cim de 6-8.000 sense oxigen i en un any. L'escalador de parets va aconseguir dimecres el cim del Nanga Parbat, de 8.125 metres, i a hores d'ara es troba en ple descens cap al Camp Base, on recuperarà forces per posar rumb als seus dos pròxims objectius. I és que Mingote espera atacar a principis de la propera setmana el cim del Grasherburn 2, una muntanya de 8.034 metres que el vallesà enllaçaria amb la seva germana, el Grasherburn 1, de 8.080 metres i molt més tècnica i exigent. De fer aquests dos cims, Mingote aconseguiria el que es va proposar en el seu projecte 3x2x8.000, coronar 6-8.000 sense oxigen en el període d'un any. Tota una aventura que el de Parets ha dut a terme per donar visibilitat a les entitats com a Pindep, que treballen amb persones amb capacitats especials. Després de coronar el cim del Nanga Parbat, Mingote es troba a les portes del rècord Guinness.